la majoria dels residus, i parle de dades oficials de la Generalitat Valenciana, s'encolguen en els abocadors, m'estem quedant sense abocadors, estem al borde del col·lapse absolut, i això vindrà ara, en la dècada dels anys 20. Sí, actualment es calcula que aproximadament entre un 15 i un 20% de residus són únicament reciclables, mentre que la resta tot acaba en els abocadors. Entonces, des de la Unió Europea, el que està intentant-se és que s'han marcat com a objectiu que el 2020, com a mínim el 50% d'aquests residus es reciclen. Cosa que en l'actualitat la majoria de municipis es troben al voltant d'Entesa, del 20% aproximadament. En Orba el que hem fet ha sigut eliminar tots els contenedors, es van eliminar els contenedors un dissabte i el diumenge del mateix fin de setmana es va canviar el porta a porta. Entonces, així la gent, el que cada casa té són 2 cubells, un per a l'orgànic i un altre ambivalent, que és per a la resta de fraccions, en el que s'inclou el vidre, el plàstic, el paper i cartó i la resta. És molt simple, vull dir, jo antes ja separava, no? Típic, les 4 fraccions, i a mi el dia a dia, sincerament, és una comoditat molt bona, no? El fet, nosaltres antes teníem els contenidors, jo tenia precisament a una distància de 200 metres de ma casa, i el fet d'haver d'anar a portar la basura als contenidors, si en juliol o agost el casca 30 graus, vull dir, i suportes la calor. En hivern fa fred. I clar, el fet ara d'eixir a la porta de casa i treure el poal és fantàstic. Perquè tenim el servici a casa i fenomenal. Jo estic molt contenta del sistema perquè ja no tens que eixir, caminar 50 o 100 metres cada 2 dies o cada 3 dies en una borseta. Aleshores, el fet de separar ja, per una banda, la fracció orgànica i la resta, que en un principi va tot junt, el que ha fet ha sigut que s'aconsegueixen objectius d'aproximadament el 80% de reciclatge. S'han passat d'un mes al 10% a un 80% al mes següent. És el sistema, en definitiva, més ecològic i més garantista. Les persones que estan així de vacances d'Holanda o d'Alemanya, per favor, ja ens adelanten un poquillo. Sí. Han tingut el mateix problema que nosaltres ara. És, evidentment, el sistema més còmode. S'aprecia un 85-90% de tota la sèrie de fraccions dels residus i és el que més garantia dona per a, finalment, l'economia i l'ecologia. Per a nosaltres, a la llarga, és un sistema molt més econòmic que el sistema de contenidors. Factor ambiental, a nivell de reciclatge, tots sabem les dades, 80% de recollida selectiva contra un 10% d'abocador. I factor social, per a mi fonamental. En un poble, sobretot en els pobles que viu molta població envellida, fer-li caminar a una persona de 70 anys, 150-200 metres per anar a tirar la brossa, a mi em sembla una justícia total i absoluta. Per tant, apropar el servei en la porta de casa, i especialment a les persones majors, és una de les coses que més satisfacció en dona. Jo crec que en un futur quasi tots els municipis van a tirar cap al porta a porta, perquè és el que està marcant-se des d'Europa. I, per exemple, esta setmana passada es van fer les jornades per el porta a porta, es van fer en Dénia i a Sinorba, i ja van començar a crear-se l'associació de municipis per el porta a porta, entonces ja es van apuntar, si no m'enganyo, sobre uns 16 municipis, i la idea és que en un futur vagin apuntant-se més i vagin canviant del sistema de contenidors, on es recicla molt poc, al porta a porta. El porta a porta, en les seues variants, és un camí que hem de transitar tots. Simplement has de triar en el moment que vols fer-ho. Nosaltres ho hem fet a l'inici, però jo estic segur que si 10-15 anys és un camí que tots estarem transitant en normalitat.